Una de les emocions més maques que pot experimentar l'ésser humà és el misteri. I un gos. I una parelleta. I un signe. I un color. L'objectiu de l'il·lusionista és clar: jugar amb les il·lusions del respectable i fer-li veure coses que se surten de la lògica. Sergi Buca se serveix de la poètica, de la música, la paraula i l'espai per crear aquest clima on el públic no s'ha de sentir pressionat per buscar on és el truc.